Hola, em Quidre Maria i avui anem a fer un joc per a veure si endivineu una peça de la meva estança. Us donaré 4 pistes i després 3 opcions. La primera pista és que l'alumnat la portava de casa. La segona és que està feta de metalls i el manet de fusta. La tercera és que li ficàvem braços dins. I per últim, ara està substituït per l'estufa. Les 3 opcions són calfallits, candil i ricuera. L'opció correcta és la tercera, ricuera. No tot l'alumnat la podria tindre, només qui poguera pagar-la. Es ficaven braços dins i els dies de fred es col·locaven baix del pupitre.